Sí, está reservado para nosotros. Ah. Bla, bla. Bla, bla. Bon dia. Bon dia. Aquí tenim els menús. Gràcies. Avui al menú tenim alguna cosa exclusiu. Es diu la pasta multicolor. Pasta multicolor? I més et tornes faquíssimo. Lo voleu provar? Clar que sí. Pasta multicolor, no? Que xuli. Clar que sí. Aquí teniu. Gràcies. Salut. Nos la recomendamos. Compra ya en todos los supermercados.